La tercera jornada del càncer organitzada per l'Hospital de Campdevànol ha impartit 4 conferències relacionades amb la malaltia al Centre Cívic de la Vila. Un dels objectius és conscienciar com el càncer pot arribar a canviar l'ambient familiar del pacient. És una malaltia que és molt global, abarca no només la persona que ho pateix, que sempre és una notícia molt frapant i molt impactant per la persona i que abarca doncs, el seu entorn i desmunta tot el que és l'entorn social de casa seu, amb la qual volem fer visible aquesta malaltia i donar recursos doncs, perquè la persona se'n pugui sortir per ella mateixa i amb altres coses que té al seu voltant que pugui dir allà em puc dirigir i em poden donar suport. Marion Jaimes ha ofert la primera xerrada sobre la seva vivència personal amb la malaltia. Més tard ha estat el torn de Núria Izquierdo, especialista en oncologia estètica aplicada a la salut del pacient, pel qual ha explicat com es suavitzen els efectes a la quimioteràpia. Maria Dolores Pérez, presidenta de MEPO, ha posat èmfasi en com es reconstrueixen els mugrons a aquelles persones que han patit càncer de mama. Està dirigida a tota la població, no és dirigida al personal sanitari, sinó que a la gent del carrer, perquè així coneguin doncs, diferents teràpies o diferents recursos que poden tenir i així el boca a boca doncs, pot arribar a la gent que pateix aquests efectes secundaris o aquests problemes i així els coneguin. Jordi Vinyes ha realitzat la darrera sessió parlant sobre la teràpia aquàtica per ajudar a recuperar mobilitat als pacients. La cloenda de la jornada l'ha protagonitzada Roser Portavella, directora d'infermeria de l'Hospital de Campdevànol.